Hola Joan, què tal? Bon dia, un parell de qüestions. La primera, parlant del partit de diumenge davant de la Reial Societat, si teniu la sensació que guanyant us aproparíeu pràcticament ja a la permanència. Home, matemàticament no ho tindríem tot fet, perquè està clar que crec que els números que marcarà la permanència poden ser 42, inclús aquest any una miqueta menys, però bueno, sí que és veritat que si sumem els 3 punts fem 38, estaríem molt a prop del primer objectiu, que és aquest, no? Almenys després del malament que hem fet al primer inici de temporada, sí que estaríem molt a prop d'aquest primer objectiu, sí. I la segona pregunta sobre la Reial Societat, un equip que està anant de menys a més, amb un potencial sobretot a la part ofensiva. M'agradaria que em parlessis una miqueta de l'equip basc. Bueno, un equip que crec que està en el seu millor moment de la temporada, treu molt profit dels seus jugadors que individualment són tècnicament molt bons. Després com a equip crec que han evolucionat moltíssim. Després del nostre partit allà en el que ens vam imposar crec que han fet un canvi molt gran i serà un partit complicat que haurem d'estar molt concentrats, molt ficats dins del partit per aconseguir alguna cosa positiu. Hola, Joan. Hola. Tu creus que els 3 equips que ara mateix estan a baix en zona de descens arribaran no a 42 sinó a 35, que són els punts que ara tenim? Bueno, no ho sé, està clar que encara queda molts punts per jugar i mai se sap. Ara en aquestes últimes jornades és quan els equips realment s'ho juguen tot, quan hi ha interessos per tot arreu, tothom vol guanyar, tothom vol estar una miqueta més amunt del que està i són partits que s'han de lluitar, són partits que sobretot els de baix t'ho posaran molt complicat i el que hem d'intentar centrar-nos en nosaltres, aconseguir quan abans millor aquests, 42, 38, 39, no sé realment quins punts seran, ja ho veurem d'aquí quan passin les jornades, però sí que està clar que ens tenim que mirar primer nosaltres i després els que puguin fer els altres. Novetats? No. Vale. La segona. Què pensa un futbolista que cada dia que escolta la ràdio, veu la tele o llegeix un diari al matí, un dia et col·loquen al nord, un altre dia al sud, un altre dia fora? Què penses realment, dius? Pues res, intentar estar una mica al marge, intentar realment el que sempre he dit, i no és per quedar bé, no? Crec que ara mateix el principal és l'equip. Sí que és veritat que estem molt millor de quan estàvem fa un mes i mig, fa 2 mesos que la situació era molt complicada i no era el moment de parlar, ara tampoc ho és. Crec que queda poquet per ja aconseguir aquest objectiu primer que deia abans. I llavors ja serà el moment de parlar de temes personals, ja serà el moment d'intentar cadascú buscar el millor per si i ja segueixo pensant el mateix, que la meva intenció és estar aquí durant molt de temps, que és la meva primera opció i a partir d'aquí ja veurem fins on podem arribar. Sempre heu dit que l'objectiu és la permanència i avui tu deies, igual que ahir el Raúl Rodríguez, que és el primer objectiu. Aquest matís és perquè us trobeu molt a prop de permanència i per tant per no relaxar-vos el que queda de campionat i en tal cas quin és el segon objectiu llavors de l'equip? Bueno, està clar que el principal és que el que he dit abans és que després del mal inici de temporada que vam tindre crec que el primer objectiu és aquest, no podem enganyar ningú, està clar que el primer és intentar treure aquests punts, 40 no sé quants que siguin, realment no sé els punts que poden ser i a partir d'aquí intentar arribar el més lluny possible, com sempre hem dit. I l'equip, encara depenent de les jornades que faltin i dels punts que quedin per davant, ja intentarem arribar el més lluny possible, però això no ho hem descartat mai, des de l'inici fins al final. Sí que és veritat que em marca una mica aquest inici tan dolent que vam tenir. Hola Joan, no sé si has vist molts partits a la Reial Societat últimament, ara que han entrat en aquesta espiral tan bona, i si aquest perfil d'equip us va millor a vosaltres, ara que teniu tanta versatilitat defensiva amb Aguirre, o penses que us pot posar més dificultats? Bueno, serà un partit complicat. Crec que serà un partit semblant al de la primera volta, no? Que tots dos vam tenir una mica... Per moments ens vam intercanviar el que és la possessió de la pilota, potser no va ser un partit on vam tenir ni ells ni nosaltres moltes ocasions de gol i es va marcar una mica per qui va estar més acertat. Crec que realment qui es pugui avançar en el marcador tindrà molt de fet i ojalà que puguem aconseguir 3 punts. A més juguem a casa, que ens sentim molt còmodes i ojalà que sí, que puguem sumar 38 punts i estar molt més tranquils dels que estem ara. Sí. I després et volia fer una pregunta, sabuda és la teva bona entesa amb Sergio García. Ara mateix, i veient com estan altres davanters de referència del panorama del futbol espanyol, tu creus que podria tenir opcions a tornar a la selecció? Sí, i tant. A més, ell ha estat i ha demostrat que hi pot ser amb els millors i la veritat que té nivell per estar allà. Ojalà que entre tots el puguem ajudar per aconseguir-ho i la veritat que ojalà. Seria un premi per ell i per tots. Els que el coneixem, la veritat que estic convençut que té nivell per estar allà, que no ho faria gens malament, tot el contrari, i ara que mateix que a Espanya sí que estan en aquest debat de si el 9, no el 9, de qui pot anar i no pot deixar anar, ojalà que faci un bon final de temporada i que tingui la seva recompensa, això, no? Poder anar a la selecció. I parlant de selecció, no penses que
lamentablement t'ha tocat una època en la que hi ha moltíssims jugadors de molta qualitat, més o menys a la teva posició, i que en qualsevol altra època haguessis anat i que t'ha tocat una època extraordinària? Pues no ho sé, la veritat. Mai m'ho he pensat. Sí que és veritat que la posició, ara mateix a Espanya, la posició més o menys que podria actuar jo, hi ha els millors jugadors del món i entrar ara mateix és impossible, pràcticament. A més, els que estan anant són jugadors d'una talla mundial, hiperreconeguts i la veritat que ho estan guanyant tot. La selecció va bé, si anés malament, doncs, bueno, algú tindria una esperança, però la veritat que no, mai he tingut... Sí, com a objectiu algun dia, ojalà pogués arribar a jugar, però bueno, tampoc ha sigut... Bueno, veient el panorama que hi ha, doncs, tampoc és complicat.